Avui vinc a explicar-vos Els tomàquets de la Mila, un conte de ING Edicions. Resulta que un dia l'avi de la Mila la va anar a veure i la Mila va córrer cap a ell, preguntant-li què duia a dins del cistell. L'avi li va dir que duia tomaqueres, però quan la Mila s'ho va mirar, li va semblar que només eren plantes pansides. No, Mila, no t'equivoquis, olora-les. Quan les va olorar, va veure que feien molta olor de tomàquet. Va dir, ostres, és veritat, avi, són tomaqueres. L'avi li va explicar com s'ho farien per plantar-les i cuidar-les, que creixessin altes i fortes com la Mila, i a l'estiu poder collir un grapat de tomàquets vermells. Li va explicar que a les tomaqueres no els agrada tenir els peus molls i que s'ha de buidar el test perquè quan s'hi acumula aigua de la pluja no es quedin enxupats. Li va explicar que necessiten hores de llum i dies i nits i aigua de pluja i rajos de sol per créixer. A poc, les tomaqueres es van anar fent grans. Hi va haver un dia que la Mila es va llevar amb el peu esquerre. Tot li sortia al revés. La seva samarreta preferida estava bruta. El seu esmorzar no li va agradar gens i el pare l'estivava per anar cap a l'escola. Quan va arribar a l'escola, només podia pensar en què s'havia oblidat de regar les tomaqueres i patia molt per veure com les trobaria quan arribés a casa, perquè aquell dia faria molta calor. Quan va arribar estaven una mica pansides. Les va regar i va preguntar i demanar, sisplau, que no se m'assequin les tomaqueres. L'endemà, les tomaqueres havien revifat i va arribar l'avi amb uns pals superdivertits i li va explicar que servirien perquè les tomaqueres s'hi enredessin i s'emboliquessin i creixessin encara més altes i més fortes. Al cap d'uns dies van descobrir un munt d'estrelles grogues a la punta de les plantes i l'avi li va explicar que cada una d'aquelles flors seria un tomàquet. A la Mila li va semblar que això serien un grapat de tomàquets perquè hi havia moltíssimes flors. Llavors va arribar el dia que havia de marxar de vacances i estava preocupada per com s'ho faria per cuidar les seves tomaqueres durant 2 setmanes si ella no hi era. Així que va prendre uns cartells, es va repartir pels barris, va fer unes quantes trucades i de seguida va trobar que entre la veïna de dalt, el fill de la botiga de baix i l'avi li cuidarien les tomaqueres mentre ella no hi era. Així que va marxar de vacances i seguia preocupant-se per les tomaqueres. Enviava postals, demanava com estaven, els recordava com s'havien de cuidar. Tenia moltíssimes ganes de tornar per veure com estarien les seves tomaqueres. I quan va tornar a casa no s'ho podia creure. Hi havia un grapat de tomàquets vermells. També hi havia encara alguna flor i algun botonet verd que també es convertiria en un tomàquet madur. Aquells dies la Mila collia tomàquets sense parar. En menjava per esmorzar amb pa amb tomàquet. Se'n feia per dinar al forn. Menjava espaguetis amb salsa de tomàquet i fins i tot en posava a la pizza. Però tot i així no donava l'abast i va pensar, què puc fer amb tant tomàquet? Va tenir una idea fantàstica. Faré capses de tomàquet. Així que va fer tot de capses precioses. Les va omplir de tomàquets i les va repartir entre els seus ajudants. A l'avi li va donar la capsa més bonica i li va dir, quan la tinguis buida, torna-me-la, que te'l tornaré a omplir. Un dia, però, les tomaqueres es van començar com a pansir. Tenien les fulles grogues, marrons, i semblava que s'estaven apagant. Li va preguntar a l'avi si estaven malaltes o si en podien plantar més, i l'avi li va explicar que no, que ara ja no creixien tomàquets, que vindria la tardor i l'hivern i feia massa fred per les tomaqueres. Llavors la Mila va tenir una idea fantàstica. L'any que ve, avi, en podrem plantar més? I a més, podem plantar cogombres, perquè a tu t'encanten els cogombres, oi, avi? I així és com la Mila, amb l'ajuda de l'avi, de la veïna, del seu cosí, del fill de la botiga de baix, va aprendre com les tomaqueres fan tomàquets. Espero que us hagi agradat. Adeu!